vaig anar a trobar... Després de la ressaca de concerts per celebrar el retorn als escenaris de Ja t'ho diré, Cris Joanico ens demostra una vegada més la seva inesgotable capacitat creativa. En aquesta ocasió, el manecurí ens sorprendrà amb un particular recull de nadales d'arreu del món, un repertori molt adient en aquestes dates. O que no tornaré mai més. Jo no sé... Justament amb el títol Un món de Nadales, arriben a Olot cançons tradicionals per a grans i petits amb el gust de la Mediterrània. Traigo sempre amb els peus banyats. Tenim pedres entre ses ungles, pim-pops i despoats. El concert es farà el dia 21 de desembre a les 8 del vespre a la Sala Turín d'Olot. Les cales del Pilat, te cantaré al capvespre, t'estimaré a sa matinada, te donaré fruit.